És el moment al matí, la mare que el va parir, de saludar el Jair Domínguez. Bon dia, Jair, què tal? Bon dia, com esteu? Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. A vosaltres. Bueno, la setmana passada vam acabar la secció parlant de menjar taronja a la cuina de les feines i tal, mentre els altres mengen tàper. Aquest és el tema d'avui. Bueno, és que el tema d'avui potser l'hauríem d'allargar ja fins a final de temporada. Tàper a l'oficina, pena de mort. Però, nois... I si és de peix, però no és tortura. Què collons carda la gent? Què collons carda la gent? Bacallà amb samfaina. Però què estem jugant? Per què aneu a fer l'oficina? Per qui voleu matar? Avui m'he fet... A què portes? Que sempre hi ha dos. Sí, dos que comenten el que han portat per dinar. Sí, sí. Què, Josep? Què, Antonio? Què? No, m'he fet salmó a la papillot. Però bueno... És que jo el divendres porto les restes del diumenge encara. Bueno, però tu és molt pitjor el que fas, tu és molt pitjor, perquè dina com els francesos a les 12 del migdia i a la redacció. És que tinc gana ja. I sempre porta coses bones. Mai he vist que portis mongeta tendra. A més, sempre passo pel teu costat per ensenyar-te la meva truita de patates. T'ho agraeixo molt, se t'agraeix. Bocata i avall. Ara! I si pot ser un bocata d'aquells de màquina, que allò ni és... Que allò no és ni pa ni res. El pa bimbo se't desfà, se't cau, és fatal. Ui, i podíem fer coses normals, però... Cangrejo. Sí, de cangrejo. Sempre hi ha com un líquid blanc que no és maionesa, no és mantega, no saps ben bé què és. No preguntis. No, menja-te'l i calla. Menja-te'l, tapa't el nas i ja està. Aquells microones de l'oficina. Ai, calla. Que gotegen les parets. És que hi ha coses que han explotat allà dintre. Hi ha gent que no sap com va el bacallà amb el tàper tancat i amb mil milions de graus de temperatura fins que allò... Rebentat per tot arreu. Hi ha hagut fusions nuclears en una empresa. Allà, home, ja s'han descobert elements nous de la taula periòdica allà dintre. Sisplau. Un uninio. Sisplau, respecte. Respecte al micro-ones d'oficina, respecte. Tots van marxar al pis d'estudiants quan tenien 20 anys. Sisplau, no hi tornem. No, gràcies, Jair Domínguez. Merci. Bravo. De res.